que gaudiu i aprofiteu el temps en família. Tot el professorat vos troba a faltar moltíssim i que tots desitgem que això acabe de la millor manera possible i el més prompte que puga ser. Sé que és difícil estar a casa, però ara sabeu que és de valents quedar-se. Espere que feu molta bondat. Us recomane, quan passa sol, gaudiu d'ell. Vos aportarà moltíssima vitamina D. I llegiu amb tot. Diccionari, mitja horeta de lectura d'algun llibre que vos agrade. De casa. Aprofitem estos dies per a jugar, aprendre i divertir-nos amb els caps. Podeu jugar molt en casa, podeu fer puzzles, construccions, podeu també llegir contes i també feu molts dibuixos. Jo vaig a proposar-vos que, com en sorpreses falles, que feu un ninot amb els materials que pugueu trobar a casa. Per exemple, jo he fet aquest. En esta casa sí estem fent tallers de cuina. Hola, saludem tots. Hola. Estem fent així tallers de cuina i estem, aplanant les coques. Efectivament, aplanant coques i... Així la tenim. La guitarra. Música. Poseu-li música als vostres dies, xiquets. Ens quedem a casa, però podem plantar amb els testos qualsevol pinyol que es mengeu. Esperem que prompte mos puguem veure. Sabeu que no esteu a soles en aquesta lluita. Estem al vostre costat. Una abraçada molt virtual i molt forta. I segur que tot anirà bé. Besets! Jo em quedo en casa. Nosaltres ens quedem en família. Passeu-ho molt bé! Queda't a casa. I gaudis de la família. Valdrà la pena. Este beset. I dit tot això, ara sols queda que vosaltres ens envieu les vostres històries. Us estimem.